Hello? Who's there? Ah, ets tu, Marc. Bé, sí, és que ens hem acostat fins a Wisconsin per parlar de l'últim projecte de Fustec. Bé, no, en realitat no som a Wisconsin, encara que ho sembli, som a Catalunya, concretament a PortAventura World, on Fustec ha dut a terme un dels seus projectes més particulars. I no ho han fet sols, sinó amb la col·laboració de The Global Arquitectura i Grup Nou. Ara veurem aquesta obra tan particular de la mà del seu arquitecte, el Xavi Talló, de The Global Arquitectura. Hola, Xavi, què tal? Bon dia, Àlex, com estàs? Bon dia. Escolta'm, en primer lloc, això és molt curiós, diguem-ne. Sí, molt particular, com a mínim. 4 cases, Sí, 4 cases en una no, però 4 cases alhora, sí, i unes cases molt concretes i molt especials, veiem. Sí. Sembla això, que estiguem com als Estats Units. sí, la veritat que no acostumem a fer obres d'aquest estil, però és una cosa que especialment PortAventura volia que estigués integrada en un conjunt que ja estava construït, molt semblant, i ens van demanar que, diguéssim, tematitzar-ho de forma molt igual, per ampliar l'espai i ampliar amb 4 cases més, de les 6 que ja tenien. Doncs escolta, anem cap dins a Anem veure-ho, cap a no? dintre i t'ho ensenyo. Som-hi. Passa, Àlex. Molt bé, home. D'entrada veig molt d'espai aquí. Molt ampli, és molt això, ampli, no? sí, efectivament. Quants metres de casa són? Uns 150 metres, més o menys, aproximadament. Déu-n'hi-do, molt bé. Al final, aquest espai, aquesta miqueta dels espais oberts i el tipus de distribució ve donada molt pel tipus de client, o l'usuari que ha d'ocupar aquestes cases. El tipus d'usuari aquí és un usuari que prové de nens que estiguin malalts, que venen de l'Hospital de Sant Joan de Déu, i al final ha de ser una casa completament adaptada per aquest tipus d'usuari, no? I tot aquest espai, això, espais molt amplis per circular per la casa amb facilitat, si hi ha alguna cadira de rodes, el que sigui, no? Totalment, i un espai comú, perquè al final aquí, evidentment, aquests nens venen amb la família, i és una manera que un cop una setmana a l'any venen aquí i conviuen amb la família i poden gaudir inclús del parc i de més, no? Tot i ser tan ampli, és com molt acollidora, no? Sí, els tons... Sí, els tons, a nivell d'interiorisme, s'ha buscat alguna cosa sofert d'alguna manera, però que sigui prou agradable perquè estiguis de forma que no siguis estrident, diguéssim. En aquest conjunt hi ha un edifici principal on els ofereixen serveis de menjar i de més, però aquí, si puntualment tu consideres que vols fer-te alguna cosa, un esmorzar, un superet, que et quedes a casa, per lo que sigui, doncs tens la possibilitat. Però estan pensades de forma que siguis autosuficient, però a la vegada tens un servei extra que t'ofereix PortAventura on pots tu anar a menjar o anar inclús a sales de jocs o d'activitats. Bé, doncs, si et sembla, anem a veure la resta, no? Que és la zona de les habitacions, que entenc que també té les seves particularitats en un projecte d'aquestes característiques. Sí, mira, aquí tindríem una habitació. Si t'hi fixes, les portes tenen un tamany, sobretot les habitacions, generós, pel tema d'accessibilitat, perquè qualsevol persona amb problemes de mobilitat pugui entrar i sortir sense tantes dificultats, no? Aquí tenim, en aquest cas, és un llit de matrimoni, aquí tenim una altra habitació, com et deia, amb 2 llits. Els tamanys de les habitacions són molt iguals, les 3 habitacions. I un dels lavabos, deia, no? Exacte, aquí hi ha un lavabo, que aquest lavabo, diguéssim, que és el lavabo, el que seria de cortesia, perquè hi ha un altre lavabo que és adaptat justament per tenir més espais de mobilitat, no? Un lavabo amb el seu espai suficient per moure't, dutxar-te, tens el vàter, el bidet i de més, i la veritat que és suficient. Complet, perquè té de tot. Sí. Cap a l'altra banda de casa tenim, en la simetria del bany que t'he ensenyat, tindríem una petita sala d'instal·lacions, prou ordenada per lo que seria una sala d'instal·lacions. Sí, està... Perquè la veritat que normalment són racons en els pisos o racons a les cases, i aquí veus que hi ha bastant espai lliure, no? Sí. Que d'alguna manera aquest espai només el ve a ocupar quan el mantenidor de les cases, en aquest cas de PortAventura, ha de fer alguna feina de manteniment. Aquí en principi l'usuari no entra. I aquí la màquina. I la màquina. Aquesta màquina és una màquina d'aerotèrmia que permet que la casa, diguéssim, tingui un rendiment més bo que el que coneixem tradicionalment com una caldera i anar-ho distribuint així, no? Al final... Ara a Fustec... Ara és el que es porta. El que es porta és aerotèrmia. Totalment. I en projectes que no són de Fustec, també aerotèrmia és com el camí a seguir, diguem. El camí a seguir, sí. I encara ens queden... 2 espais més. 2 espais. Tenim una habitació aquí, fixeu-vos a les portes que tornen a ser igual de generoses. Sí.
Aquesta seria una habitació molt semblant a la que hem vist abans, doble. El bo de les cases prefabricades o que estan fetes de forma com sistematitzada o mecanitzada és que tens moltes més encontres molt més ben acabats, perquè en situacions, per exemple, un cas molt evident del sòcol, dic com un exemple, els sòcols normalment sempre tenen unes petites marges d'error per la pròpia arquitectura o l'obra tradicional, que has d'acabar segellant amb silicones, amb... Tots ens ha passat això de posar un sòcol i veure ai, que aquí em queda més ample, que no aquí sé què, les tapetes, que tal... Si t'hi fixes aquí, tens tot molt milimètric i no tens tants marges d'error perquè vas vens de molt detaller molt acabat. Clar, literalment al mil·límetre. Al mil·límetre. Màquina de control numèric, etc. Totalment. I encara ens queda... I ens queda l'espai... L'altre bany, no, que deies? Sí, que és un bany especialment pensat per lo mateix, perquè puguis estar còmode i sempre moure't bé amb una cadira de rodes, amb qualsevol tipus de, no sé, amb crosses o el que tinguis que moure't tu, o gent que simplement no va ni amb crosses ni res, però que té espais que et poden ajudar a dutxar, que et poden ajudar a aixecar-te, i al final és un lavabo pensat molt per això, no? No hi ha distribuïdors llargs, no hi ha espais perduts. Intentes optimitzar tot això perquè al final tinguis la sensació que no has de caminar tant ni t'has de moure tant per anar a qualsevol lloc. I encara ens falta parlar d'un espai de la casa que no hem parlat. Sí. Home, aquest porxet té molt bona pinta, no? El voldria tenir tothom, aquest, Sí, amb permís, Sí. Fantàstic, això. Porxet, també amb aquest estil que dèiem, no? Que per fora és on es nota la diferència i aquest xoc, no? De veure aquestes plaques, que això... Igual als Estats Units són d'un material, però aquí és fusta, Aquí és fusta. També és fusta. És fusta. Déu-n'hi-do, molta feina aquí de posar fusta. Sí, perquè no és tan habitual avui en dia que facin aquest tipus de detalls i que el tipus d'operaris, com té Fustec, són un tipus operari que ha de treballar bé la fusta i ha de saber fer bé les trobades i tot. A més, aquí, per cert, amb vistes, veig per aquí l'huracan Còndor i una cosa que no tenen altres cases, que són, que vaig sentint... Els sorolls, els crits. Els crits de xambala i de tot això, Són com els ocellets d'aquí, són els crits de la gent. Que vas fer la xambala! Sí. Doncs sí, molt curiós l'espai i sobretot molt important, no?, en un projecte així, un espai tan acollidor a l'interior, però també amb tot aquest espai exterior per aquestes famílies que venen un cop l'any a gaudir del parc i d'aquest entorn, diguem-ne, privilegiat. No? Sí, la veritat que és una sort poder gaudir un cop a l'any o una setmana a l'any un espai així, que és part del projecte que ens va agradar molt el fons d'aquest projecte o d'aquesta obra, o com vulguis dir, que puguin gaudir un espai així amb gent que, per desgràcia, té alguna malaltia o pot venir aquí amb la família, amb els amics, amb qui sigui, i poden disfrutar d'això i del parc. Tots els espais intersticials, tots si t'hi fixes, són molt plans per facilitar aquesta mobilitat. No? Clar, anar a trobar-se graons, trobar-se pujades, baixades, històries... Perfectament pla. És emprenyador. I aquí, en canvi, això ho evites. Les 6 cases anteriors ja existien, no? I el que vam intentar és, allà on teníem dubtes, calcar-ho, i allà on teníem dubtes que calcant-ho no ens convencia, intentàvem millorar-ho. Que va ser una de les apostes que va haver aquí, és que per temps i per qualitat vam considerar que tenia molt sentit fer-ho amb fusta i amb un sistema molt més sistematitzat i molt més ràpid, no? I al final això ens va donar la garantia d'un paquet, ja no només la fusta en si, sinó el conjunt de façana amb unes condicions d'inèrcia i de comportament de la vivenda molt millors respecte a les que ja existien, que eren lleugerament diferents, i vam intentar millorar allò que consideràvem que podíem millorar, no? Ha sigut fantàstic treballar amb Fustec, la veritat. Fàcil en el sentit de professionalitat i implicació, sobretot, que al final són persones i l'important és tenir un equip xulo que tingui ganes de tirar endavant, no? Doncs bé, Xavi, enhorabona pel projecte, enhorabona també a la Fundació, que ha apostat per això, no? Que al final és important que s'aposti per fer coses i fer-les ben fetes, com s'han fet aquí, així que enhorabona. Moltes gràcies, Àlex, i gràcies per venir. A vosaltres. I ens veurem.